Hola a tots! El que us proposem avui són unes postres fàcils i saludables de fer. El que us ensenyarem en aquest vídeo és que les podeu fer sols, però sempre amb supervisió d'un adult. Amb aquestes postres també podem treballar la psicomotricitat fina, la fruita de temporada i els colors. Podeu fer servir la fruita que vulgueu. Nosaltres hem fet servir el raïm, el plàtan, la maduixa i el kiwi. Però a l'hivern podeu fer servir la mandarina, a l'estiu podeu fer servir el meló, la síndria, d'acord? Això com vosaltres vulgueu. Començarem agafant un plàtan, el pelarem i el tallarem a rodanxes. Com us hem dit abans, sempre amb supervisió d'un adult. Ara agafarem el kiwi i l'haurem de pelar, sempre amb molta cura. Agafarem les maduixes, li traurem les fulles i també les tallarem per la meitat. O si la voleu fer més petites, cap problema. I per últim el raïm, que ja l'hem tret. Doncs ara els postres aquests són broquetes de fruita. I anirem alternant la fruita. Podem agafar un tros de maduixa, un tros de plàtan, un tros de kiwi, el raïm i tornem a començar. Sempre tot això amb supervisió d'un adult. I si sou llaminet, una miqueta de xocolata per sobre i tenim les postres, xocolata i sense xocolata. Bon profit!